Indicadors de país. Som aquí i un cop al mes, com sabeu, us donem la radiografia que volem oferir-vos per saber on som, a nivell de país, en tots els àmbits. És un espai que el fem en col·laboració amb la Cambra de Comerç i que totes aquestes dades les podeu trobar a la pàgina web indicadorsdepaís.cat i que us permet veure com va l'economia del nostre país i també com evoluciona la nostra societat. IPC. Els preus van pujar l'any passat a Catalunya un 0,2%, una dècima menys que a Espanya. És l'increment anual més baix des que hi ha registre i contrasta amb l'augment del 2012, que va ser del 3,6%. PIB. L'última dada oficial que tenim és la del tercer trimestre de l'any 2013, que va confirmar la sortida tècnica de la recessió, amb un creixement de l'economia catalana del 0,1%, tot i que en termes interanuals el PIB ha caigut un 0,6%. Aviat es farà pública la xifra de l'últim trimestre de l'any passat, tot i que el ministre d'Economia, Luis de Guindos, ja va avançar que a nivell estatal l'economia va créixer entre el setembre i el desembre un 0,3% respecte al trimestre anterior. Ocupació. Aquesta setmana es publica l'enquesta de població activa i podrem actualitzar la taxa d'atur, que al final del tercer trimestre del 2013 se situava a Catalunya en el 22,8%. Hi ha 841.000 aturats i l'atur de llarga durada afecta el 13% de la població activa. Atur registrat. Al desembre, el nombre d'aturats registrats a les oficines públiques d'ocupació a Catalunya es va reduir de prop de 13.500 persones. Al final del 2013 hi havia a Catalunya 22.000 parats menys que al final del 2012. El Zoom. Risc de pobresa. Afecta el 19,1% de la població de Catalunya, 4 punts percentuals més que l'any 2008, quan va esclatar la crisi. Per edats, el risc de pobresa afecta el 26,4% dels menors de 16 anys, gairebé 10 punts percentuals més que el 2008. Quan considerem que una llar està en risc de pobresa? El 2013, l'Institut d'Estadística ha situat el llindar de pobresa en ingressos inferiors a 7.040 euros anuals per a les llars d'una sola persona i 14.784 euros per a les llars de 2 adults i 2 menors, és a dir, les famílies de 4 membres que ingressen poc més de 1.200 euros mensuals. Dificultats econòmiques? El 42% de les famílies catalanes no poden fer vacances fora de casa almenys una setmana a l'any. Gairebé el 38% no pot afrontar pagaments imprevistos i prop del 14% de les llars tenen molta dificultat per arribar a final de mes. I avui ens aturem aquí, ens fixem en això, en quin és l'impacte social de la crisi. Ho fem amb Enric Morís, que és coordinador de Catalunya Creu Roja. Benvingut, bon dia. Bon dia. Acabem d'escoltar xifres oficials que dibuixen un impacte realment important de la crisi. És a dir, que la crisi ha situat més persones i més famílies per sota d'aquest llindar de la pobresa. Fins a quin punt heu notat aquest impacte en les organitzacions que, com Creu Roja, esteu combatent precisament la lluita o l'impacte sobre la societat d'aquestes dificultats? Amb una dada ho contesto. Aquest últim any la Creu Roja Catalunya ha distribuït 9 milions de quilos d'aliments a Catalunya. I ho heu notat en els darrers 5 anys, l'impacte? Sí, és molt important, Mònica, que tinguem en compte que, primer, que a mesura que passa el temps, les persones que no troben feina són moltes més i hi ha inclús prop del 40% que ja gairebé fa 2 anys que no troben feina. Aquest atur de llarga durada pot esdevenir, diguem, un indicador estructural de la pobresa, no? Exactament, perquè a mesura que passa més temps no només és un impacte econòmic, sinó emocional. Pensem que aquestes persones no és que ja no trobin feina, sinó que ja moltes d'elles ni estan apuntades a l'atur i moltes d'elles no han fet ni una entrevista de treball en els últims 2 anys. Aquestes persones, moltes d'elles tenen familiars al seu càrrec i, per tant, a mesura que passa el temps i que dura més aquesta crisi i que no troben un ingrés per poder-se mantenir amb ells i les seves famílies, s'empitjora la situació i fa que hi hagi aquestes grans diferències, diguem-ne, entre que la pobresa s'està incrementant i s'està ficant molt més punyent i molt més dura amb aquestes famílies. Abans dèiem, el 2008 l'evolució del risc de pobresa ens situava en un 15%, en menors de 16 anys estava al 17,6%, ara el 2012 estem a un 19,1% i a un 26,4% pel que fa als menors de 16 anys. Però la qüestió no és tant aquesta com de més pobres són els pobres, és a dir, realment la pobresa, com tu dius, és més crua ara que fa 5 anys? L'any 2008 teníem un 3% a Espanya de famílies que tots els seus membres estaven a l'atur, un 3%. Ara és el 16%, que ha crescut 13 punts en 5 anys. Això és permeteu-m'ho dir, és una bestialitat. O sigui, aquests 13 punts el que fa és que moltes d'aquestes famílies oficialment no hi entri cap tipus d'ingrés o com a màxim unes ajudes socials de 400 euros.
no? A mesura que passa el temps i que no es pot recuperar això, doncs aquestes famílies s'estan empobrint encara molt més i, per tant, tenen moltes més dificultats per fer la seva compra, per poder pagar el seu habitatge si és que tenen algun de lloguer o de propietat, per pagar els subministraments, etc. I això ho estem notant les organitzacions perquè no només augmenta el número de persones que hem d'atendre, que va augmentant, sinó que, a més, les persones estan cada vegada en una situació pitjor i molt més precària. Anem a veure com es calcula això del risc de la pobresa i quins factors teniu en compte. Quan parlem de privació material, quins índexs avaluem? Ara parlàvem de les dificultats econòmiques que impliquen, per exemple, que un 42% de la població doncs, no pugui anar de vacances, no mantenir la llar adequadament calenta, assumir despeses que són inesperades. Hi ha gent que diu, tinc els euros comptats. Si passa alguna cosa, no arribem. No hi ha cap coixí. Aquests índexs són els que van marcant quines persones estan en aquesta situació de privadesa, de pobresa? Correctament, has explicat els diferents índexs que tenim, no? De fet, nosaltres calculem el que li diem l'IPREM, no? Que són aquest ingrés mínim que considerem que ha de tenir una persona o una família doncs, per tindre un mínim de dignitat en la seva vida, no? I que està sobre els 500 euros si és una persona i cada fill 125 euros més, no? Avui, moltíssimes milers de famílies, com dèiem, no tenen ni aquest ingrés, no? Un estudi fa 2 setmanes ens deia que 3 milions de persones a l'estat espanyol viuen amb menys de 300 euros. I que a Catalunya 250.000 oficialment no tenen cap tipus d'ingrés, zero oficial. I per tant, diguem-ne, entre cometes, s'han de buscar la vida doncs, per subsistir. Com se la busquen? Pues treballant amb economia submergida o amb la xarxa familiar, no? Com moltíssimes famílies, tots ho sabem, sobreviuen, entre altres coses, per exemple, de la pensió, si hi ha una persona gran al domicili, no? Això també és un fet emergent que estem descobrint, que és tota la pobresa amb les persones grans, que potser no està tan visibilitzat perquè no tenim dades a no ser població activa, però tots coneixem, jo crec, al nostre entorn famílies que l'únic que ingressen és la pensió de la persona gran. Parlàvem dels indicadors de privacitat material, esmentàvem doncs, pagar factures de lloguer, hipoteca. Aquesta seria el primer índex. L'altre seria que es puguin escalfar a casa. No? Mantenir la llar diguem, amb condicions per sobreviure. Que parlem de la pobresa energètica, té a veure amb tot això. Un altre és que la gent es pugui comunicar. Sembla una cosa auxiliar, però realment poder tenir un telèfon o poder-se bellugar, poder disposar d'un transport, són factors que teniu en compte, no?, quan calculeu, quan es calcula els índexs de privacitat. Correctament, perquè pensem que hi ha moltes persones que estan... No tothom viu al mig de l'Eixample. A Barcelona, no? Hi ha moltes persones... No tothom pot anar a peu a un treball, o no tothom pot anar a peu a l'escola, no? Correcte, hi ha moltes persones que viuen, per sort, no? En aquest país que és molt divers, doncs viuen en entorns rurals fantàstics i molt bonics, però que també tenen les seves dificultats de comunicació, com molt bé deies, o per anar a l'escola, o per anar a fer la compra, o per relacionar-se. Per tant, també les comunicacions poden ser un factor de diferencial, no? El tema de la pobresa energètica afecta ja en aquest país el 15%, o sigui, de persones que tenen dificultats o que tenen ja inclús moltes d'elles impagaments de rebuts, no? Recentment hi ha hagut doncs, certes declaracions, nosaltres valorem molt positives, d'administracions que han dit escolteu, doncs mentre duri la temporada d'hivern... La Generalitat ha dit clarament que mentre duri la temporada d'hivern no hi haurà ningú que passi privacitats per no poder pagar llum, aigua, gas. Ho valorem molt positivament, però nosaltres això no és una qüestió només de l'hivern o de l'estiu, sinó de tot l'any, no? Nosaltres ens trobem avui la Creu Roja, per exemple, a la campanya d'hivern ha de repartir mantes, no pot repartir estufes entre les seves persones perquè no la poden endollar. Això és la realitat que està passant també avui a molts llocs, no? Els bonos socials és veritat que existeixen en algunes companyies, però gairebé és tan difícil com donar-te de baixa d'un telèfon, no? Fins que hi accedeixes a la informació i fins que pots arribar-hi, doncs és difícil per moltes persones, i després hi ha energies que no tenen bono social, com les bombones de butà, que és una energia que nosaltres insistim molt, que justament va en col·lectiu molt empobrit, persones molt grans que viuen en casc antic. Doncs bé, les bombones de butà no tenen bono social i per tant reclamem que això també tingui una solució. I en aquests indicadors amb els que es calcula la pobresa, que ara dèiem quins factors, perquè la gent ens entengui de què estem parlant quan parlem de pobresa, doncs de gent que no es pot escalfar, de gent que no pot fer 2 àpats amb proteïnes, de gent que no es pot comunicar, de gent que no té doncs segurament un electrodomèstic que ara sembla imprescindible, com pot ser la rentadora, no? Aquest seria un altre càlcul. Anar de vacances està incorporat en aquest índex de privacitat, perquè ho entengui l'oient. Per què està incorporat? Bueno, un pot pensar, home, anar de vacances pot ser normal, que molta gent no ha anat de vacances i no passa res. No, nosaltres ens referim, primer has dit un aspecte que per nosaltres és molt important. Primer, que no hi ha ni un euro per un imprevist.
que pot ser per canviar la rentadora o perquè et sobrevé una dificultat, o perquè has de pagar uns medicaments que no tots estan... I això ja és un primer indicador, però és molt important, perquè no hi ha coixí, al contrari, hi ha deute, i per tant, davant de qualsevol situació, l'única solució és demanar ajuda. Primer al teu entorn familiar, després a les organitzacions socials, l'administració, etc. Això és una dada molt important. El tema de les vacances, nosaltres ho diem, no és possible ja per a aquestes persones ni plantejar-se un altre escenari, no anar de vacances a París, sinó simplement poder canviar passar... d'escenari, de paisatge vital. Exactament, poder passar uns 2 o 3 dies a la platja. Per una qüestió de salut mental, pràcticament. Evidentment no és l'indicador, però és molt més important el que és l'alimentació. Però hi és, està però hi és contemplat. també, és un seguit d'indicadors que creuant-los ens donen el risc de vulnerabilitat que hi ha en aquestes persones. Els informes de vulnerabilitat que vosaltres heu fet, n'esteu preparant un 6è, seria el 6è informe de vulnerabilitat? Sí. Aquí es mostra clarament que els col·lectius més afectats, més vulnerables de la nostra societat són infants i persones grans, no? Aquests continuen sent, segons els vostres anàlisis des de Creu Roja, els dos col·lectius que continuen patint més als extrems la crisi econòmica? Sí, perquè amb matisos, però sí perquè, primer, per una banda, són els dos col·lectius, diguem-ne, que no està tan visible el que afecta la pobresa, no? Però, com molt bé has comentat, la infància, en aquest cas a Catalunya, hi ha un 26% pràcticament de risc de pobresa infantil. És normal, en aquestes famílies que tenen aquests ingressos tan baixos o que no en tenen, hi havia molts nens i nenes, i evidentment els hi afecta aquesta situació, no? Les persones grans també una miqueta a la mateixa situació, no? Quantes persones grans la seva pensió ja està dedicada a ajudar a les famílies, quantes persones grans et diu que rebre els seus pisos, doncs els fills, no? Perquè al quedar desnonats han tingut que anar a casa dels avis, amb sort si tenen aquest pis, i per tant és un col·lectiu que s'està empobrint. Una de les últimes enquestes que vam fer amb la població gran, moltes d'elles que han passat la postguerra i han passat gana literalment i estrictament, no? Els hi fèiem una pregunta, els dèiem si aquesta era la pitjor crisi que havien passat, i molts ens deien que sí, i ens sorprenia perquè dèiem, les persones que han passat la postguerra. Però clar, però per ells miren els nostres pares, els nostres avis, els nostres pares van treballar molt perquè nosaltres tinguéssim una oportunitat, no? I poguéssim créixer, i poguéssim estudiar, i poguéssim trobar feina, no? Ara ells miren cap a sota els seus fills i veuen que precisament els seus fills no viuran millors que ells. Després parlarem del que representa l'ascensor social, que sempre, quan parlem d'un ascensor, sempre pensem que puja. Sí. I aquí el que ens estem trobant, i és el que analitzarem ara després a la societat es mou, és que l'ascensor baixa. Sí, i si em permets també volia fer referència també als dos col·lectius dins la població activa extrems, que són els joves i els majors de 45 anys. Els joves, en aquest cas, de fet, som els campions, per desgràcia, a Europa de l'atur juvenil. Hem passat a Grècia ja l'últim mes. És el 57% d'atur juvenil a Espanya. Hem passat a Grècia, que és el 56%, però és que som el 27% del total de la Unió Europea amb atur juvenil de menys de 25 anys. El 27% del total. Això és un desastre perquè tots els experts ens diuen que una molt bona part d'aquests joves no treballaran mai més. I per tant no podran fer el seu perdrem projecte una de vida. generació. Clar. Això és el que estan denunciant també els economistes. L'altre dia Anton Costas ens deia l'atur de llarga durada està condemnant una generació sencera. Perquè fixa't que parlem, per exemple, dels joves que poden emigrar, que està molt bé que ho puguin fer-ho, però quin tipus de jove pot emigrar? Aquell que té llicenciatures i especialitat, no són els de la barema dels anys 60. Són els científics, els enginyers, i amb el que perd també el país de matèria gris. Però bé, en tot cas són joves que poden fer aquest procés, però molts d'ells, la majoria d'ells que van sortir de la construcció i d'una economia molt volàtil no tenen la formació ni la capacitat per poder marxar i es quedaran aquí i no tenen feina. I per altra banda, i per tant no poden fer el projecte de vida i per la qual també és un problema per la família, pels pares, etc. Però per l'altra banda tenim l'extrem dels majors de 45-50 anys. Què passa amb aquestes persones que han quedat fora del mercat laboral, que porten molts d'ells 10, 15 i 20 anys treballant a la mateixa empresa, no? Per exemple, que ha caigut aquest sector i que ara sí és molt difícil. Evidentment hi ha un impacte econòmic molt important, però també emocional, perquè aquestes persones generalment tenen càrregues familiars i, per tant, es veuen amb la possibilitat també de poder donar una qualitat de vida a les persones que tenen a càrrec. Des de l'Observatori de Vulnerabilitat veieu algun indicador, perquè cada dia parlem, avui el Fons Monetari Internacional, Christine Lagarde, ens dirà com anem, creixem un 0,2 o un 0,3, no? Vosaltres des de l'Observatori de Vulnerabilitat teniu algun indicador que faci estar optimista pel que fa a l'evolució de les dades que us ha permès estudiar aquest observatori en els darrers anys? Sí que en tenim, sí. Dos aspectes. El primer, que no és tan positiu, si anem a aquest ritme tardarem 70 anys. Vull dir que si anem a aquest ritme de creixement del 0,3, tardarem 70 anys a recuperar la situació econòmica, diguem-ne, d'ocupació.
El positiu són, els brots verds no estan amb l'economia, sinó amb les persones i amb la solidaritat de les persones, no? En aquest sentit, les organitzacions socials, la Creu Roja, Càritas, Intermón, moltes organitzacions que estem treballant, sí que estem notant moltíssimes més persones que ens ajuden, potser no econòmicament. Més persones que us ajuden. Moltes més, moltíssimes més. I més persones per atendre o també, menys persones? Moltes més persones per atendre, moltes més persones que ens ajuden, i aquest país sempre diem que tenim una gran sort, que és la xarxa social que tenim. De grans organitzacions i de petites organitzacions i de gent que no està organitzada, que està ajudant els seus entorns familiars, que està ajudant els seus veïns, perquè si això avui ho desenxuféssim, això seria demà un caos total, perquè és impossible que l'administració pugui cobrir aquest tsunami que tenim en aquests moments. I en aquest sentit, la xarxa, evidentment, social que sosté la situació d'emergència, n'hem de dir així, perquè si tenim un 26% de les nostres criatures menors de 16 anys en risc de pobresa, doncs d'alguna manera tenim una quarta part dels nostres infants en risc de pobresa, la xarxa social el sosté, està ben connectada amb, malgrat tot, el servei públic, diguéssim, l'estructura de l'administració, que no pot aportar els recursos que necessita aportar, que necessitaríem, però que té bona coordinació amb la taula del tercer sector i amb les entitats que esteu... Està ben connectada, hem de donar molta tranquil·litat, evidentment segur que tenim errors, és lògic perquè les organitzacions tenen milers de voluntaris i milers de persones, no? Però està ben connectada i no només això, estàvem comentant també anteriorment entrar en antena, les organitzacions socials estem fent un esforç també per treballar plegats. Per exemple, amb la distribució d'aliments als diferents municipis, s'estan fent clústers humanitaris, on les diferents organitzacions grans i petites treballen conjuntament amb l'administració per tindre una porta d'entrada i sortida única, primer per assegurar que l'ajuda, poca o molta que tinguem, va ben dirigida, està ben identificada i no hi ha duplicitats. I una última qüestió, perquè ara analitzarem què li passa a la classe mitjana. Una cosa que segur que esteu notant des de Creu Roja i des d'altres entitats Càritas és que aquella que es considerava classe mitjana ara està sent assistida en molts casos, perquè hi ha una part important d'aquesta classe mitjana, mitja-baixa, que en dèiem tradicionalment, que s'ha convertit en classe baixa i que necessita ajuda, no? Sí, nosaltres tenim dos grans grups, diguem-ne, que hem d'atendre. Primer, els que ja estàvem en la crisi abans de la crisi. Hem de recordar sempre que això no surt de cop. L'any 2008 teníem un 18% de risc de pobresa, no estàvem a zero, i això és conseqüència de tenir una inversió social 10 punts per sota Europa. 10 punts per sota Europa durant molts anys. Això és una conseqüència. Aquest col·lectiu segueix estant-hi, però amb moltes més dificultats, no?, d'accedir perquè hi ha molta més competència, de cometes. Però l'altre és aquest gran grup que ens ha entrat de famílies, diguem-ne, mitjanes, que podem ser qualsevol dels oients nostres o de nosaltres mateixos, que mai havíem anat als serveis socials, que mai havíem hagut de demanar una ajuda, i que això és un impacte econòmic i emocional molt important. Li hem d'explicar als nostres fills que ja necessitem rebre ajuda, que ja no pot fer aquelles colònies, que ja no pot tindre aquestes joguines, etc. No és menor l'impacte emocional per a aquestes persones. I aquest és el gran gruix de persones que s'han incorporat a l'atenció humanitària. Per tant, hem de donar aquesta ajuda humanitària amb dignitat, també, per totes les persones. No es pot perdre la feina, es pot perdre els diners, però la dignitat és molt important. I hem de treballar, sempre diem, nosaltres no volem donar de menjar als nens, volem que les famílies ho puguin fer, que és molt diferent. I, per tant, hem de treballar també per dignificar i per fer aquestes famílies que surtin el abans possible d'aquesta situació. Enric Morís, coordinador de Creu Roja Catalunya, li agraïm molt que avui a Indicadors del País hagin fet zoom sobre el risc de pobresa i ara farem un doble zoom sobre l'impacte d'això sobre la nostra classe mitjana. Moltes gràcies. Fins una altra.